El 18 de juliol de 2017, ara fa 15 anys, el Parlament de Catalunya va aprovar l'anomenada Llei de l'Institut Català de la Salut, una llei que ordenava el sistema sanitari públic català i que convertiria l'ICS en la institució pública que és avui. Amb aquesta nova llei es realitzà un acte de normalització institucional i política que permetia a aquest institut deixar de ser exclusivament un nen gestor de la Seguretat Social per convertir-se en l'instrument de referència de la política sanitària de la Generalitat de Catalunya. Tinc grans records de l'Institut Català de la Salut. Vam rebre els traspassos de sanitat el 81 i una de les primeres coses que vam fer, i jo hi estava en aquell moment, va ser crear l'Institut Català de la Salut com l'ens que havia de rebre tota la quantitat d'institucions, de centres d'assistència primària, d'hospitals que feien funcionar en aquells moments l'Insalut. Vam fer una cosa important i és introduir nous mecanismes de gestió i vam ser capaços de que aquest Institut Català de la Salut es convertís en un holding important per la sanitat de Catalunya. L'any 2007 es va decidir donar una llei pròpia en aquest Institut Català de la Salut, remarcant d'una manera especial que és una entitat pública, de dret públic, sotmesa a la utilització del dret privat. Això li dona més agilitat, més capacitat. Una llei que va establir uns principis i uns valors que han regit durant tots aquests anys l'activitat essencial que realitzem a la nostra institució. Principis com l'autonomia de gestió, l'autonomia financera dels centres, el principi d'eficiència, la transparència i valors tan importants com la cooperació, la corresponsabilitat i la participació dels nostres professionals. Tots aquests valors que encara avui dia són vigents ens han permès fer front a un dels reptes més importants que hem tingut en els últims 15 anys, que és la pandèmia de la Covid. Han fet possible la innovació i la transformació dels nostres centres hospitalaris, de la nostra atenció primària, dels nostres sistemes de compres, dels nostres sistemes de contractació, per tal de fer front a aquest repte majúscul. En aquests 15 anys l'ICS, però, ha canviat molt. Quan es va aprovar aquesta llei, érem una institució amb 39.000 treballadors i un pressupost aproximat de 2.500 milions d'euros i a dia d'avui ja som més de 50.000 persones que formem l'Institut Català de la Salut i tenim un pressupost aproximat de 4.000 milions. Aquest aniversari ens ha de reforçar com a una institució, com la institució capdavantera en el sistema sanitari públic de salut, però també ens ha de fer reflexionar com aquesta llei encara més ens ha de permetre afrontar els reptes de futur. Quins són els reptes de futur que té l'Institut Català de la Salut? Té un repte importantíssim, de que el Servei Català de la Salut, que és el que dona els mitjans perquè pugui desenvolupar la seva activitat, faci el que teòricament amb la llei ha de fer. I és un contracte programa, l'ICS necessita un contracte programa clar i uns recursos suficients per ser capaç de fer el que ha de fer. El problema més important que té en aquest moment la sanitat catalana és que no està finançada adequadament. Ara que celebrem 15 anys de la Constitució de la nova llei de l'ICS, és un bon moment per recordar aquestes coses i entendre que hem de continuar lluitant. Aquesta llei ha situat a l'ICS on som avui, però encara ens ha de permetre recórrer més el camí de l'agilitat i la transformació per ser capaços de donar la resposta que necessita la nostra ciutadania als reptes de salut que ens enfrontarem en el futur.